Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui des d'un espai privilegiat de la Tàrraco Romana, com és la Volta del Pallol, per parlar del dia i la nit dels museus, que se celebrarà coincident enguany justament amb el dia dels museus, el dia 18 de maig. Des de fa 10 anys, una de les activitats més emblemàtiques, no?, és el viatge a la Constel·lació Museu, aquesta ruta que passa per 8 museus i espais culturals de la ciutat. Qui millor que explicar-nos-ho que en Jordi Salvador d'Obrigues Serveis Culturals, que són l'empresa, no?, que fan tot aquest viatge, tota aquesta constel·lació. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Són 10 anys ja d'aquesta ruta. No sé si ens pots explicar ben bé com funciona, no?, perquè és un trenet turístic de la ciutat que va portant els visitants pels diferents espais. Correcte, és això que acabes de dir. És a dir, la idea és fer una ruta que uneixi els diferents espais museístics i culturals de la ciutat amb un eix comú, no? És a dir, cada espai presenta, podríem dir, una peça o alguna cosa, doncs, de les coses que fan, i ho intentem ensemblar tot amb un eix comú. És fàcil trobar aquest eix comú perquè, clar, parlem des del Museu d'Art Modern fins al Museu del Port o al Centre d'Art Mèdol, clar, són museus que no tenen res a veure un amb l'altre, aparentment. Sí, és això, és a dir, no tenen res a veure, però també és lo interessant, no? És a dir, és veure com podem explicar un mateix tema o un mateix concepte des de 8 punts de vista diferents. Fàcil? Bueno, depèn. A vegades és més fàcil, a vegades és més difícil. Aquest any crec que ha sigut prou fàcil, no? A vegades és una mica més rebuscat, però sí. Clar, el tema normalment, o el que venim fent en els últims anys, és partir del lema que proposa l'ICOM, que en aquest cas era els museus per l'educació i la investigació, i a partir d'aquest tema generem nosaltres un tema de la ruta, que aquest any serà precisament la investigació. I a nivell més pràctic com funcionarà, no? Perquè això serà el dissabte 18 de maig i es faran fins a 4 torns, no? Correcte, és a dir, hi ha 2 torns a la tarda, o 2 grups a la tarda, 2 grups a la nit. Aleshores, hi ha un grup que surt a les 5:30, un altre a les 6, surten de punts de la ciutat diferents, hi ha un grup que surt de Caixa Fòrum i un altre que surt del Pretori, per tal que els grups no es trobin, no interfereixin el mínim possible entre ells. I després de la nit es torna a repetir el mateix format, un grup a les 8:30 i un altre a les 9. I també, no, per alleugerir tots aquests desplaçaments, sobretot entre la part alta i la part baixa de la ciutat, que es va amb el trenet turístic, que també és una cosa que al final crida l'atenció. Els tarragonins no cada dia pugem al trenet. Correcte, és a dir, tenim el trenet per nosaltres i aleshores el trenet bàsicament ens ajuda a fer aquesta connexió entre els punts que queden més allunyats, com és el port amb la part alta. Després hi ha el que és el recorregut per la part alta, perquè a la part alta hi ha diverses institucions, doncs ja es fa tot a peu, no? És a dir, el trenet ens ajuda a fer una miqueta aquest transfer. De quina manera es pot inscriure la gent? Doncs per inscriure és fàcil, és entrar al web del Museu Nacional d'Arqueologia de Tarragona i a l'apartat de les activitats, doncs allà ja apareixerà la ruta de la Constel·lació Museu, i és simplement entrar i comprar l'entrada, que té un preu de 5 euros. Per puntualitzar-ho, és una activitat que no està dedicada necessàriament al públic familiar, no? Que està més pensada pels adults. Sí, és a dir, no posem pegues a que vinguin famílies, perquè moltes vegades han vingut famílies, però a nivell de discurs no és un discurs que estigui adaptat als nens, és a dir, és un discurs pensat més aviat per públic adult, però bueno, si venen famílies, doncs també seran benvingudes. De fet, la viatge a la Constel·lació Museu és una de les activitats que es proposen en marc de tot aquest dia dels museus, i sí que hi ha altres museus que particularment, no, fan altres activitats dedicades específicament als infants i les famílies. Com deien, són 10 anys ja d'aquesta activitat, no sé com ha estat, no, tota aquesta experiència i si ha canviat molt el que ve a ser el projecte, no, des de fa 10 anys fins ara. No, el que ha canviat bàsicament és en volum, podríem dir. És a dir, cada any hem anat, sobretot en els primers anys, el primer any vam començar amb un sol grup,
El segon ja en van haver dos i a partir del tercer ja són quatre, que és el que hem vingut fent fins ara. Ara ampliar-ho més enllà de quatre és, per logística és bastant, bastant complicat. I l'evolució ha sigut bona, és a dir, en el fons sempre ha sigut una activitat que ha tingut molt d'èxit, sempre s'ha omplert i ha quedat gent que no ha pogut entrar a l'activitat doncs, per falta de places i per tant l'èxit és assegurat, no? Aquí cal destacar això, no? Que és, són 10 anys ja fent aquesta activitat i bueno, al final és un, et demostra que realment és una activitat que funciona i, que, i també destacar aquest esforç, no? Que fan els museus per fer una cosa en comú, no? És a dir, el que dèiem al començament, són 8 institucions completament diferents, però s'uneixen per fer un projecte, en aquest cas, de ciutat. Hi ha alguna idea ja per mirar-ho d'ampliar-ho? De moment seguirem igual i fluirem? Pues no t'ho sé dir, jo hi vaig pensant, eh? I anem pensant, cada any anem pensant, passa que tampoc no veiem ara mateix com s'hauria de fer, és a dir, hauríem de canviar el format, perquè amb el format que tenim ara mateix de portar la gent amb el trenet, això ens limita per les pròpies places que té el trenet i per tant s'hauria de pensar un format completament diferent del que estem fent fins ara. Pensareu en un nou format, però de moment la gent pot inscriure's per anar el dia 18 de maig en aquesta ruta per 8 museus i espais culturals de la ciutat. No sé si tu també fas de guia. Sí, també em toca. Jo i una companya som els que conduïm la ruta. Doncs ja ho sabeu, podeu anar en aquesta ruta el dia 18 de maig i conèixer tots els museus de, o molts dels museus de la ciutat de Tarragona. Moltíssimes gràcies a en Jordi Salvador d'Auriga Serveis Culturals i amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adeu!